La meva idea a l'hora d'escriure aquest llibre va ser inspirar-me en les novel·les d'en Dickens. Aquestes històries en les quals hi ha personatges que es veuen sotmesos a tantes tribulacions, a tants problemes de tot tipus, econòmic, social i familiar, en què no falta mai però un toc de comicitat i d'humor i sobretot també un final feliç que els espera. Jo en aquesta situació hi vaig col·locar un personatge dels nostres dies, na Blanca, que és una dona jove que també es veu atabalada per una sèrie de problemes, com són la precarietat econòmica, el fet que s'acaba de divorciar i que ha de mantenir ella sola la seva filla, i també, per una altra banda, que pateix una sèrie de migranyes, un mal de caps terribles que la deixen completament invalidada, i que durant aquests atacs de migranya però el que li passa també és que veu unes al·lucinacions o té com unes visions, no? I en aquestes visions se li apareix un personatge misteriós, un personatge que es farà molt amic seu. I entre ells dos s'establirà una relació molt especial, molt maca, de tal manera que ella arribarà a voler tenir aquests atacs de migranya per poder-se trobar amb aquest personatge. Si voleu saber què passarà entre ells i què és el que farà Ana Blanca per poder estar amb aquest fantasma, vos recomano que llegiu la novel·la de Dickens.